Aquestes són les notícies més destacades d'aquests últims dies. El govern vol accelerar les obres de desdoblament de la Nacional 2. El Sum Infantil queda segon al Campionat d'Espanya d'hoquei. El govern vol accelerar les obres de desdoblament de la Nacional 2. El govern estatal ha aprovat accelerar els tràmits de licitació de les obres de desdoblament de la carretera Nacional 2. Abans que s'acabi l'any es posaran a licitació els tres trams entre Caldes de Malavella, Sils, Maçanet de la Selva i Tordera. Els alcaldes dels pobles afectats es mostren escèptics per la manca de seriositat del Ministeri de Foment en episodis anteriors. Esports, hoquei. El Sum juga els darrers partits de l'Hoquei Lliga. El Sum va desplaçar-se a la pista del Noia per jugar un partit de poca transcendència. Els de Maçanet van arribar a empatar el resultat, però els darrers instants van perdre. El resultat va ser de Noia 5, Sum 3. La taula classificatòria de l'Hoquei Lliga queda de la següent forma. 5è, Lloret, amb 45 punts. 7è, Blanes, amb 37 punts. 11è, GIG, amb 28 punts. 15è, Sum, amb 15 punts. El Sum Infantil queda segon al Campionat d'Espanya d'hoquei. Aquest cap de setmana, el Sum Infantil ha jugat contra el Barça a la final del Campionat d'Espanya d'hoquei a la Corunya. Els maçanetencs han quedat subcampions després de perdre per 7 gols a 3. Futbol. Derbi maçanetenc entre Cuers. A la 31a jornada futbolística de tercera territorial, el Maçanet La Fira i el Maçanet de la Selva van empatar el derbi maçanetenc, mentre que el Maçanet Atlètic també aconseguia puntuar. Els resultats van ser següents. Maçanet Atlètic 2, Atlètic de Blanes 2. Maçanet de la Selva 3, Maçanet La Fira 3. Mirant la taula classificatòria, trobem les següents posicions. 14è, Maçanet Atlètic amb 24 punts. 17è, Maçanet de la Selva amb 19 punts. 18è, Maçanet La Fira, amb 4 punts. El temps. Gairebé 100 litres per metre quadrat en 9 dies. El mes de maig ha començat amb pluges continuades i abundants. En 9 dies s'han assolit gairebé els 100 litres per metre quadrat. El cel s'ha mantingut tapat gairebé tota la setmana. El divendres va ser l'únic dia sense pluges. La temperatura mínima va ser de 9 graus centígrads, mentre que la màxima va ser de 22. L'evolució de les temperatures màximes i mínimes d'aquesta setmana ha estat la següent. Dilluns, 12 i 13. Dimarts, 9 i 13. Dimecres, 10 i 17. Dijous, 10 i 14. Divendres, 10 i 17. Dissabte, 12 i 19. I diumenge, 11 i 22. Aquestes han estat les precipitacions enregistrades els últims 7 dies. Dilluns, 32 litres per metre quadrat. Dimarts, 44,5. Dimecres, 4,5. Dijous, 5,5. Dissabte, 3. I diumenge, 1 litre per metre quadrat. Bé, això està tot per aquesta setmana. Els esperem la propera. Fins aviat.